en la final de los caballeros, al menos 9. Tendrán que pasar. Vaig anar al Menar. El Menar ho vaig fer més bé. El Menar sí que vaig quedar... Tendrán su oportunidad los 20 mejores de competir en este super entierro de hoy. Vaig marxar molt jove, tio. Oliana ja té molt. Jo crec que el Pere aquí... Vaya. La baixada ara... Ojo! Cuidado! Ojo!
¡Epa! Estaven allà a la carpa junts. No, però és que... Ja porta 31 minuts de cursa i ja portem